com som un poble petit, doncs en realitat no hi ha aglomeració. És una situació molt precària perquè hem tingut en 2 mesos unes pèrdues per nosaltres abismal. Primer pel Sant Jordi, que significa un 30% menys de venda de tot l'any, i després per el tema que ser cafeteria, llibreria, la primavera és fantàstica. Sí que has rebut una part minsa per atendre els gastos dels treballadors, però és molt poc. No arribes a pagar tota la dimensió del lloguer. Havíem comprat tot el Sant Jordi, que sempre t'avances un mes, i clar, tot això encara no ha sortit. Si no fos cafeteria, seria molt difícil. El dia de Sant Jordi és el dia de Sant Jordi, és el regal que fas a la gent que t'estimes, i la literatura és com a part d'aquell dia. No sé si la gent està predisposada a traslladar tot aquest sentiment o aquesta sensació més davant del moment que estem vivint. Estaria bé que fos una mica de revulsiu també de cara a la llibreria.